Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Txell. Bona nit, Sergi. Avui a l'espai de l'entrevista ens acompanyarà la Carme Homs, que és la directora del Museu de la Biblioteca Mar de Vilalba de Cardedeu. Abans comencem, com sempre, fent un cop d'ull al sumari. Els germans escenògrafs Castells rebran el 4 de maig la Creu de Sant Jordi, la màxima distinció que atorga la Generalitat a catalans del món cultural i associatiu en reconeixement a la seva trajectòria de més de 30 anys fent escenaris de teatre, cinema i televisió. El PSC, Gent pel Canvi i Entesa per Cardedeu presenten oficialment la seva candidatura a les eleccions municipals de Cardedeu. Tres actes oberts al públic per explicar als cardedeuencs el seu projecte. Queda un mes i una setmana per a les eleccions municipals. L'agrupament Escolta Rocafort de Cardedeu celebra els seus 20 anys d'arrelament a Cardedeu amb una trobada d'exmembres de la colla que aplega més de 150 persones. La Coral de Cardedeu inaugura a Sant Corneli l'exposició del seu centenari. La mostra recupera alguns dels elements i noms de la fundació de l'entitat i també les veus en unes gravacions antigues. Vint-i-set persones i 15 entitats rebran aquest any la Creu de Sant Jordi. Així ho va anunciar el conseller Francesc Homs durant la seva roda de premsa el passat dimarts. Entre les entitats guardonades hi ha el taller d'escenografia Castells i Planes de Cardedeu. Per la creativitat i l'ofici demostrats al llarg de més de 3 dècades i la seva valuosa contribució a la cultura. Aquest és el motiu pel qual la Generalitat de Catalunya ha decidit atorgar la Creu de Sant Jordi al taller Castells i Planes de Cardedeu. En Jordi i en Josep Castells, els germans al capdavant d'aquest taller, ho valoren com un reconeixement col·lectiu a l'ofici d'escenògraf. És un reconeixement al treball, a la feina, a la dedicació, a l'estimació al món del teatre, del món de l'espectacle. I que bé, nosaltres hem tingut la sort doncs, que ens hagin escollit per això, però penso que són molts els tallers que estan fent aquesta feina que fem, que estan donant aquesta part que no la veu ningú. La cerimònia d'entrega de la Creu de Sant Jordi a tots els guardonats d'enguany serà el proper 4 de maig. Abans, però, els germans Castells estan també convocats el 25 d'abril a l'Ajuntament de Cardedeu, on rebran el màxim reconeixement atorgat al municipi. En aquest cas, la Creu de Terme. La Generalitat va lliurar ahir els premis als establiments centenaris de Catalunya. Entre els gairebé 60 galardonats, n'hi ha dos de Cardedeu. Prat Carnissers, amb una parada al mercat municipal, va rebre el guardó per ser un dels 34 establiments que enguany complia 100 anys. D'altra banda, també hi ha l'altra galardonada, que ha estat la pastisseria Domingo Vila, pels seus 244 anys d'història. Els orígens de la pastisseria Domingo Vila es remunten al 1770. Inicialment va ser un forn de pa, però cap a mitjans del segle XX va iniciar-se en el món de la pastisseria. La pastisseria va començar en l'any 1949, quan el meu pare es va fer càrrec, es va morir el seu pare i va agafar el negoci, i ell ho va fer més tipus pastisseria. I llavors es venien molts borregos a Barcelona. A més de continuar elaborant els borregos, el dolç típic de Cardedeu, la pastisseria Domingo Vila aposta per un producte artesanal. Doncs mira, és un tipus de pastisseria molt artesana. Moltes coses encara les fem a mà. Sobretot màquines en tenim, perquè la tècnica és la tècnica, però molt manual tot. I el producte molt natural, sobretot. Una mostra clara del seu caràcter artesanal el trobem en el forn de llenya que presideix l'obrador on s'hi fan els seus dolços. De fet, es pot afirmar que la qualitat dels seus productes és la millor garantia d'un establiment que es troba a les portes de celebrar el quart de mil·lenni. Els partits polítics escalfen motors de cara als comicis del 24 de maig. El passat dissabte, tres candidatures van presentar públicament els seus programes i llistes electorals. Els primers a fer-ho van ser Entesa per Cardedeu. La coalició Entesa per Cardedeu va fer dissabte al matí el seu acte de presentació. Aquesta candidatura, resultat de la unió entre Iniciativa, Avancem i Moviment d'Esquerres, va reunir a la Biblioteca Marc de Vilalba una quarantena de persones per escoltar les principals línies del seu programa. Després que Ernest Balios presentés els noms de la llista, va ser el torn de les propostes d'aquells que encapçalen la coalició. Hem de ser capaços des de l'Ajuntament d'impulsar polítiques que creïn llocs de treball, que faci que la gent
cobreixi les seves necessitats més bàsiques, per un costat, habitatge, de tindre una feina, i per altra banda hem de fomentar l'economia del poble, fer que creixi. Si al poble hi ha més diners, tothom se'n beneficiarà. Ariadna Sant, gestora cultural i en tercer lloc a la llista, va reclamar la posada en marxa d'un espai polivalent. Per la seva banda, l'advocat Juanjo Torres, de la formació Avancem, va defensar la necessitat d'un pla local d'habitatge que doni resposta a les necessitats socials. També va intervenir-hi Núria Romero, d'Iniciativa per Catalunya i segona a la llista, apostant per uns pressupostos participatius. Un cop presentades les propostes dels candidats, es van formar taules de debat entre els assistents per continuar parlant el programa polític d'aquesta formació. La segona presentació del dissabte va ser la del PSC de Cardedeu. Convocada a les 12 del migdia a la plaça Joan Alsina, l'acte va començar amb la intervenció de Montserrat Cots i seguidament la del nou cap de llista del PSC, Ramon Hurtado. La seva família. El PSC va escollir la plaça Joan Alsina per presentar el seu candidat a les eleccions municipals. La regidora Montserrat Cots, al capdavant de la formació als últims mandats, va inaugurar l'acte dedicant unes paraules a l'alcaldable Ramon Hurtado. Cardedeuenc des dels 9 anys i involucrat en el Futbol Club Cardedeu, Cots va manifestar el seu suport al candidat. Durant la seva intervenció, Ramon Hurtado va destacar que la prioritat és l'atenció a les problemàtiques socials. La proposta del PSC és l'atenció a les persones, les famílies i la gent gran, lo prioritari. I hem acabat treure aquest 1.168 persones que hi ha a l'atur, intentar treure el màxim de persones de l'atur. Tenim subvencions de la Generalitat, tenim subvencions de la Diputació, i tot això s'ha d'esmerçar amb treure gent de l'atur i dignificar la vida d'aquestes persones. El segon lloc a la llista del PSC l'ocuparà la Glòria Pasqual. A continuació, i fins a la cinquena posició, hi trobem el Josep Quesada, el Guillem Rosales i la Montse Benítez. A dia d'avui, els socialistes estan concentrats en la confecció del seu programa electoral. La candidatura de Gent pel Canvi també va fer la seva presentació aquest dissabte. Encapçalada de nou per Jordi Abad, aquesta candidatura va defensar un model centrat en Cardedeu, davant de més de 200 persones. La Tèxtil Race es va quedar petita per acollir la presentació de Gent pel Canvi. L'acte va començar amb el discurs de l'alcalde d'Olesa de Bonesvalls i president de la Federació d'Independents de Catalunya, Enric Casas. Tot seguit, l'alcaldable de Gent pel Canvi, Jordi Abad, va presentar els noms de la seva llista de cara a les properes eleccions municipals. Raül Rodelas, Montse Martínez, Daniel Benages i Maite García són els que acompanyaran Abad en les 5 primeres posicions. Durant la presentació, Jordi Abad va valorar aquest mandat. Així, tot i que al final trenquessin amb Convergència i Unió, Abad considera que formar part del govern va ser una bona experiència perquè els va permetre desenvolupar el casal de la gent gran de la Tèxtil Race. De cara al proper mandat, volen impulsar una empresa municipal d'inserció laboral. Creem una empresa d'inserció i aquesta empresa d'inserció contracta gent de Cardedeu. No amb l'objectiu que aquestes persones es quedin de per vida en la feina, sinó que serveixi una empresa, una feina que serveixi de pont i que mentrestant des dels serveis de formació, de la borsa de treball i de l'Ajuntament, doncs busquin una feina i que aquestes persones facin el salt a la feina normalitzada i entrin altres que han de començar. Jordi Abad va destacar que en l'escenari posterior al 24 de maig estan oberts a pactar amb qualsevol dels altres partits, tot i que personalment veu difícil fer-ho amb Convergència i Unió. Ho decidirem entre tots. A mi se'm farà molt difícil pactar amb un CiU, amb Calamant de Vila i Carme Mallorques en el govern. Si és per mi, no es pactarà. Gent pel Canvi va sortir de l'equip de govern després que Jordi Abad denunciés a l'oficina antifrau a l'Associació dels Jubilats per irregularitats en els seus comptes. Com us comentàvem al començar l'informatiu d'avui, a l'espai d'entrevista ens acompanya la Carme Homs, que és la directora de la Biblioteca Marc de Vilalba. Bona nit, Carme. Bona nit. Comencem, si et sembla, parlant per la guerrilla poètica, que és un acte que es ve duent ja tota aquesta setmana, no? És així? Sí, és així. Es tracta de triar fragments poètics o frases pròpies. Les escrivim en aquest tram
de roba i llavors sortirem a l'exterior demà divendres a penjar-ho a l'exterior de la biblioteca. Sí, durant aquesta setmana has anat recollint les teles? Sí, durant aquesta setmana ha anat passant la gent, ha anat triant els seus fragments que els agradaven més i els han anat escrivint. I ara tenim tota una caixa amb trossos de roba escrits. I per on els penjareu? Que demà penjarem. Segurament a l'exterior de la biblioteca aprofitarem els arbres per penjar-ho i espais que no molestin. Ah, aquest és un dels actes més importants, aquest mes d'abril, però tenim entès que n'hi ha d'altres, no? Que també són d'envergadura. Sí, durant tot aquest mes d'abril, entre les dates del 2 d'abril i Sant Jordi, concentrem un seguit d'activitats. Val a dir que el 2 d'abril és el Dia Internacional del Llibre Infantil, i fins a Sant Jordi fem un seguit d'activitats que vinculades a la lectura, al món del llibre. D'aquesta manera vam fer aquest dissabte passat vam celebrar l'Il·lustra'm, que és la trobada d'il·lustradors i nens. Els nens escriuen el conte, els il·lustradors els hi fan un dibuix. I una mica per reivindicar aquesta professió també una mica menys valorada en el món aquest de l'edició del llibre. I va tenir molt d'èxit. Va tenir molt èxit, van venir 40 famílies, cada nen amb el seu conte, i 8 il·lustradors que van treballar de les 10 fins a les 2 sense parar. I es ve donant-se fa ja anys, no? És la cinquena edició aquesta. Sí, deu ser la quarta edició, perquè el 2010 crec que no vam tenir temps de fer-ho, que va ser quan vam inaugurar la biblioteca, per tant, 11, 12, 13, 14, Sí, vindria a ser que ja fa anys que sí. A banda de l'Il·lustra'm, hi ha un parell, no?, d'activitats que abans comentàvem que volies destacar, entre elles la sí, de Versalles. Celebrem una revetlla poètica a la biblioteca. D'alguna manera el que vol ser és el punt de partida de la celebració de Sant Jordi. De fet, fer activitats el dia de Sant Jordi a la biblioteca no té massa sentit perquè és una festa que se celebra al carrer i que és molt dels llibreters. Nosaltres el que fem és el dia 21 una revetlla poètica i convidem a totes les persones que escriuen poesia, que potser mai ho faran de forma pública ni ho editaran en un llibre, a venir a llegir els seus poemes en públic. Llavors ja tenim confirmats alguns autors que ja són poetes d'ofici i persones que escriuen, però escriuen més per ells que no per l'altra gent, i llegirem aquests poemes. I ens pots avançar algun nom d'algun autor que recordis? Que ens hagi confirmat ens ve l'Anna Aguilar Amat, la Núria Pujolàs també vindrà, el Paco Cantero també, crec que és de Sant Antoni de Vilamajor, i ara se me'n va a la memòria, sí. Bastants. I una altra activitat que també volies, que li volies posar èmfasi, era dels microrelats. Sí, aquest concurs, també hi ha, aquest any és el cinquè any que fem aquest concurs de microrelats, sempre s'ha organitzat amb la Unió de Botiguers, i participen sobretot les llibreries i la biblioteca, i es tracta això de concursar, d'escriure un relat de menys de 100 paraules i concursar. Tot això és una mica la prèvia, diríem, no?, de Sant Jordi. De Sant Jordi. De cara a la Diada, ens pots recomanar algun llibre? És que ara estic llegint molt poesia i un que tinc pendent de llegir, que me n'han parlat molt, i de fet només he llegit alguns haikus d'ell, d'aquest llibre. Es diu Eudald Puig, i crec que el pròleg és d'en Jordi Llavina, i me l'han recomanat especialment. No me l'he llegit sencer, per tant, conto que estarà molt bé. Doncs ens quedem amb el títol, amb els haikus. Vols una novel·la, també? Si vols, endavant, sí. També la tinc pendent, només la tinc començada, és de Leftovers, i de fet és la novel·la prèvia a una sèrie de televisió que es veu que s'està fent a Amèrica. Jo no l'he vist, però la novel·la pinta força bé, també. És del Tom Perrotta. Molt bé, doncs ens quedem amb aquestes dues referències. Molt bé. Abans de Sant Jordi, per això, hi ha la guerrilla poètica, que és el que comentàvem al principi de l'entrevista. Sí, esteu convidats demà a escriure una frase en aquest trosset de tela i a penjar-la. Molt bé, doncs moltes gràcies per venir avui al Cardedeu Informatiu. Carme, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres.
Nosaltres canviem de tema i us parlem de la Coral, i és que resumir 100 anys d'història no és tasca fàcil. A l'exposició del centenari de la Coral cardedeuenca, inaugurada aquest divendres a Sant Corneli, han decidit fer-ho homenatjant els seus cantaires. Dins dels actes del centenari de la Coral no hi podia faltar una exposició que s'endinsés en la història d'aquest cor. Un viatge en el temps organitzat a través de 10 moments. A l'exposició Cantàvem, Cantem i Cantarem, a més dels objectes representatius de les èpoques compreses entre el 1915 i l'actualitat, hi trobem també gravacions originals que ens traslladaran a la música de cada moment. Tot per retre homenatge a les veritables protagonistes de la Coral, és a dir, les seves veus. Hem buscat una música que en aquells moments representava allò que aquell grup de persones que tenien ganes de trobar-se s'ho passaven bé cantant. Aleshores, hi ha gravacions que són de mala qualitat, però són reals, i per tant ens sembla, bueno, que té un valor molt, molt emotiu poder recordar les veus, perquè al darrere d'aquestes trobades hi havia gent que els agradava fer aquesta activitat, i això és el que compta per nosaltres. Com no podia ser d'una altra manera, la inauguració ha anat precedida d'una actuació de la Coral. L'exposició pot visitar-se a Sant Corneli totes les tardes de 6 a 8, a més dels migdies de dissabtes i festius. Dimecres passat, l'agrupament Escolta Rocafort de Cardedeu va complir 20 anys. Per celebrar-ho, dissabte es va donar el tret de sortida al primer dels tres actes de celebració que organitzarà l'entitat. Va ser una trobada entre antics i actuals membres dels escoltes, i també hi van acudir tant els fundadors com un representant d'Acció Escolta de Catalunya. Després de la xerrada, hi va haver un sopar amb 150 persones i un espectacle que va posar el punt i final a la vetllada. La propera cita amb l'escoltisme serà dissabte 25 d'abril. L'agrupació organitzarà una diada infantil amb diferents activitats gratuïtes al Parc dels Pinatons. Com ens comentava la Carme Homs, precisament a l'espai de l'entrevista, a Cardedeu ha acollit aquest cap de setmana una nova edició de l'Il·lustra, amb una jornada sobre il·lustració i escriptura en què diversos dibuixants han posat cara i ulls als contes dels més petits. La idea pretén destacar la tasca d'il·lustradors de la vila i demostrar que el dibuix és una passió apta per tots els públics. Que tingués d'ells pietat, però ells somreia i corba. Per un dia, la Biblioteca de Cardedeu s'ha convertit en un estudi d'il·lustració. Els nens i nenes duien sota el braç la història que havien pensat i escrit ells mateixos perquè els il·lustradors dibuixessin les seves paraules. Era sobre una formiga que feien feines de portar el menjar a l'esquena, no? I ella no tenia gens equilibri l'esquena perquè la tenia molt gran. Llavors va trobar un cordill, va lligar el menjar i llavors ho portava així. Pels il·lustradors aquesta ha estat una oportunitat per compartir la seva tasca amb els més petits i també per donar a conèixer el món del dibuix. Bueno, compartir el dia, passar-s'ho bé, que participen els nens, i una miqueta també mostrar la il·lustració per obrir-la al món, que és un tema molt important. També adults, que normalment està vinculat a nens, hi ha coses molt maques per adults, que només no són contes, que es pot ampliar a molt a revistes, a molts llocs, i és una bona proposta, a més de a les biblioteques, a més de parlar amb paraules, parlar amb dibuixos. La iniciativa ja fa 5 anys que es du a terme, encara que enguany s'ha volgut destacar la tasca dels il·lustradors de Cardedeu. Cada cop hem anat evolucionant una mica la idea, fins a arribar aquest any, que bueno, l'any passat també es va fer una mica, que ja volem fer tot d'activitats relacionades, no només l'il·lustrem, sinó que ja comencem tota la setmana a fer activitats, i aquest any la novetat també és que vam intentar juntar il·lustradors de Cardedeu, perquè sabem que hi ha molt talent artístic i el volem treure. La propera cita amb il·lustració serà el Dibuixavila, una ruta per dibuixar pels carrers de Cardedeu. Adrià Grandria ha presentat aquest cap de setmana Divisa, el seu primer disc en solitari a l'espai L'Estació és allà. El músic del Vendrell experimenta amb la viola de roda, un instrument amb més de 1000 anys d'història.
Així sona una viola de Roda. L'Adrià Grandia la va descobrir de petit en una portada d'un disc. L'adolescent la va començar a tocar i és ara que presenta el seu primer disc en solitari. L'ha titulat Divisa i diu que el considera una petita declaració d'intencions. Bé, el disc que presento és un exercici, en certa part, doncs, d'una etapa d'exploració i coneixement de les possibilitats sonores de la viola de Roda. En certa part, doncs, va ser això, no? Moltes peces no neixen com una composició pura de musical, sinó com un petit joc a partir de certes sonoritats que es van entrellaçant i al final acaben creant una obra sonora. Algunes són paisatges i d'altres són això, més exercicis. Per l'ocasió, Grandia va fer-se acompanyar de la poetessa Paula Alba, que va donar encara més transcendència al concert. Que tu ets l'aventura, no sé fins a on. I no em deixes dormir mentre tu vés a saber què somies. El Forn Grandia ja hi té un segon disc que vol ser la contraposició a Divisa, amb molt poca aportació electrònica perquè sigui un disc essencial, que, això sí, seguirà descobrint la viola de Roda. Aquest diumenge es va celebrar la 20a edició del Bicivila, com cada any va ser organitzada per l'Associació de Veïns del Centre. En finalitzar l'activitat es van sortejar premis gastronòmics i material esportiu. L'acte va tenir molt bona rebuda. El passat diumenge 12 d'abril, gent de totes les edats es reunia al Parc Pompeu Fabra per encetar la 20a Bicivila. Gairebé 400 participants seguien l'itinerari per passar les diferents proves, en punts concrets de Cardedeu, llocs com ara la Creu de la Serreta, la plaça Joan Alzina o el passeig de la Font dels Oms. Doncs mira, ens hem quedat al Pompeu Fabra, hem fet la inscripció i hem sortit per grups i hem anat fins al Parc dels Oms, hem fet una prova, després hem anat aquí al costat de l'institut, una altra prova i anirem fent proves fins a arribar un altre cop a Pompeu Fabra. I ens vam posar en punts i al final ens donaran una medalla, una copa, depèn. La trobada ha estat organitzada, com cada any, per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Estem molt contents perquè el temps ens ha acompanyat. Tenim doncs, unes, jo diria que unes 30 bicicletes més que l'any passat, o sigui que estem a punt d'arribar a les 400. Estem molt contents. La gent que participa s'ho està passant molt bé. I és una festa molt familiar, venen molts nens i hi ha premis, i bueno, és una festa molt bonica. L'Associació de Veïns vam començar doncs, que ens va semblar que hi havia alguns que anaven amb bicicleta, que els feia il·lusió doncs, que hi hagués alguna activitat que fes l'associació amb bicicletes. Ens vam posar en contacte amb els barris i es fa una prova a cada barri i la veritat doncs, que a veure, les anem canviant, l'itinerari, però és un itinerari al vol del poble i la veritat és que la gent que, sobretot la gent nova que ha de viure a Cardedeu, els hi agrada molt, perquè, ostres, és que he passat per un paratge tan bonic. És bonic, és bonic. És una ruta molt maca, s'ho passen molt bé i, bueno, és el que volem. En acabar les activitats, els participants rebien una medalla, una bossa de patates i aigua. Més tard, hi va haver un sorteig de premis gastronòmics i del material esportiu. Dissabte, Pep Sala va presentar el seu últim disc, el CQK. Tot i que el concert va coincidir amb el partit del Sevilla-Barça, la sala es va omplir de públic. El músic va encisar els cardedeuencs i les cardedeuenques amb les cançons del seu nou treball, però també amb temes dels seus grups anteriors. Dissabte a la tarda, el CQK de Cardedeu va oferir un concert d'en Pep Sala, cantautor i anteriorment músic de Sau. Es van tocar temes del nou disc del músic, titulat PS, i també cançons anteriors de Sau, La banda del bar o En solitari. L'acte va tenir una durada de 2 hores amb una mitja part de pausa. L'espectacle, a banda de comptar amb so, també va oferir projeccions que il·lustraven el contingut de les seves cançons. Malgrat el concert va coincidir amb el partit de Lliga Barça-Sevilla, el CQK va acollir majoritàriament adults fidels al músic. Ell mateix va fer algunes al·lusions al futbol. PS està considerat el millor disc de Pep Sala.
A més, va comptar amb el treball de l'actor Roger Pera, que protagonitza el videoclip de Nits de Tempesta, el tercer tema del nou disc. En Jaume Fort és una figura ben coneguda al nostre poble, bé ja sigui per la seva faceta més política o per la seva vessant esportiva. Hem parlat amb ell per saber quins plans té de cara al seu futur, ara que ja ha aconseguit l'objectiu que s'havia fixat per aquesta temporada i el primer equip del Club d'Handbol que ell dirigeix ha aconseguit l'ascens a Primera Catalana. En Jaume Fort és tot un referent dins el món de l'handbol, encara que potser també ho hagués pogut ser com a jugador de beisbol. I és que de petit jugava als dos esports fins que va haver de triar-ne un i va decantar-se per l'handbol. Una decisió que no li va anar gens malament. Vaig anar pujant les categories fins a cadet, aquí a Cardedeu. A cadet de segon any em va venir a buscar el Granollers. I després doncs, vaig estar a Granollers. El Granollers va ser on vaig donar el salt a la Divisió d'Honor. Vaig poder debutar a la Lliga Estatal, a el que és avui en dia la Lliga Sobal. I bé, doncs vaig estar a Granollers 6 anys. I sense adonar-me compte, allò es va convertir en handbol professional, es va convertir en la meva professió. De Granollers va marxar cap a València. Després va jugar a Santander i els últims 5 anys va jugar a la Bundesliga alemana. Es va retirar als 38 anys. Des de llavors ha tocat moltes tecles. Ha format part del comitè organitzador dels Jocs Asiàtics a Qatar, del de l'Eurobàsquet 2007, ha entrat en política com a regidor a Cardedeu i ha col·laborat amb la Federació Coreana d'Handbol. Justament Corea del Sud pot ser el seu proper destí. Aquest projecte bàsicament és un projecte de tecnificació de porters d'handbol. Es tractaria d'estar en el centre d'entrenament olímpic que hi ha a Seul i en allà doncs, treballar amb els porters de les diferents seleccions nacionals, tant masculina com femenina, a nivell absolut, a nivell júnior, a nivell juvenil. I doncs, bé, és una experiència que ja ho he provat, ja sé el que és, va ser molt positiva. Si marxés seria fora fins al novembre i tornaria amb la temporada de competició ja encetada. Assegura per això que li agradaria seguir dirigint el primer equip d'handbol de Cardedeu. M'interessava un grup motivat per aprendre, o sigui, que tingués il·lusió per millorar, perquè això és el que em mou. És a dir, el dia que vegi que arribo aquí no hi ha aquesta motivació per millorar, per superar-se, jo aquí sobro. A Cardedeu hi ha format una família i té una empresa de serveis esportius. Si a tot plegat se li sumen els 11 trasllats que du a l'esquena, en Jaume diu que li és complicat seguir vinculat al món de l'handbol professional, si bé assegura que no descarta res i que li agradaria seguir l'handbol de ben a prop. Poc més de 9 hores és el que va trigar el primer corredor a finalitzar la primera ultra del Montseny, que es va fer el passat dissabte amb sortida i arribada a Sant Esteve de Palautordera. La prova la va guanyar el saloní Dani Aguirre, que va completar els 89 quilòmetres en 9 hores i 18 minuts. En la categoria de noies, la guanyadora va ser Núria Domínguez, que va travessar la línia de meta just quan el marcador assenyalava les 11 hores de cursa. La prova va començar a les 6 del matí i recorria un desnivell acumulat de més de 9.200 metres al voltant del Parc Natural del Montseny. Aquesta cursa té previst canviar el punt d'inici del seu recorregut en cada edició. L'any vinent ho farà des de la vessant nord del Montseny. La Ultra del Montseny ha comptat també amb la col·laboració dels Corrigaires de Cardedeu. Segundo clasificado en cruzar la meta, 43 minutos cruzando la meta. La foto del podio. Esperar. El Aguirre de Sebastián Sánchez. Aquí no va para el marca. Pues la carrera ha ido, la verdad, que mejor de lo que esperaba, porque venía un poco insegura sobre la distancia. Entonces, pues bueno, he salido pues a ir haciendo y poquito a poco, pues bueno, como son ritmos, la verdad, no muy rápidos, pues en la primera parte me encontraba más cómoda, luego ya tienes tus partes ahí
tus declives normal, por los kilómetros, por las subidas, por las bajadas, y bueno, al final muy satisfactorio, ¿no?, el resultado y el poder llegar a meta. Bueno, intentat fer una cursa controlant en tot moment el ritme, perquè sabia que era molt llarga i bueno, havia fet alguna cursa d'aquesta distància, però no gaire més llargues. Llavors he intentat portar el meu ritme i bueno, m'he anat trobat bé durant la cursa, he anat millorant la posició a poc, i bueno, m'he posat en primera posició i això ha donat molta moral i bueno, a poc, mica, bueno, fins a arribar aquí patint una mica, però bueno, molt content, molt content. Com sempre, abans d'acabar, fem un cop d'ull a les notícies més destacades del Cardedeu Informatiu d'avui. Els germans escenògrafs Castells rebran el 4 de maig la Creu de Sant Jordi, la màxima distinció que atorga la Generalitat a catalans del món cultural i associatiu en reconeixement a la seva trajectòria de més de 30 anys fent escenaris de teatre, cinema i televisió. El PSC, Gent pel Canvi i Entesa per Cardedeu presenten oficialment la seva candidatura a les eleccions municipals de Cardedeu. Tres actes oberts al públic per explicar als cardedeuencs el seu projecte. Queda un mes i una setmana per a les eleccions municipals. L'agrupament Escolta Rocafort de Cardedeu celebra els seus 20 anys d'arrelament a Cardedeu amb una trobada d'exmembres de la colla que plega més de 150 persones. La Coral de Cardedeu inaugura a Sant Corneli l'exposició del seu centenari. La mostra recupera alguns dels elements i noms de la fundació de l'entitat i també les veus en unes gravacions antigues. Nosaltres posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Nosaltres us deixem amb un batalletes sobre Sant Jordi. Bona nit. Bona nit.